No me veuré. En Espanya diria jo que l'educació ara mateix seria de precarietat i de deficiència. Una precarietat i una deficiència que s'està veient cada vegada més. Més alumnes, cada vegada més alumnes estan tinguent menys beques. Cada vegada els alumnes estan tinguent més dificultats per accedir a l'educació pública, per accedir a la universitat, per a formar-se. Quant a la comunitat valenciana, la nostra autonomia, no sé com definir-vos la política educativa que està tenint aquest govern, el govern del Partit Popular, ja que realment no està tenint ninguna política educativa i la poca que està tenint és nefasta, la política educativa. S'està oblidant d'una llei socialista, d'una llei que va ficar el govern valencià de Joan Lerma, una llei del valencià, la llei d'ús i d'ensenyament del valencià. No solament l'està oblidant i no l'està gastant, no l'està utilitzant, sinó que a part l'està destruint. Està fent que nosaltres, els valencians, la majoria dels valencians, no utilitzen la nostra llengua, s'oblidem de la nostra identitat, de la nostra llengua, del valencià. I altre aspecte que volia dir és que tots sabem que per culpa de la nefasta gestió del govern del Partit Popular es va tancar Canal 9 i el president de la Generalitat, Fabra, en diversos mitjans de comunicació va dir que no anava a pagar una televisió pública per a que una persona no pogués tindre tant sanitat com educació. M'agradaria que hagués estat així algun de les noves generacions, algun del Partit Popular, per a preguntar-li que on està aquesta promesa que ens va fer, on està l'educació, on està l'educació que ens va prometre el senyor Fabra. No n'hi ha educació. Milers de xiquets, milers i milers de xiquets, cada vegada més, estan estudiant en barracons. Barracons en unes instal·lacions nefastes, en unes instal·lacions ja no tenen mig ja aquestes instal·lacions. Li faré aquesta pregunta, com que no he vingut així ninguna de les generacions, li la faré, i a Twitter, i a persona m'ha igual, i a veure què em contestarà. Serà molt opinió en quant a l'educació.